Bon dia a tots. Anem a fer un petit vídeo per explicar com transformar un qüestionari Moodle en un examen online. El primer que hem de fer és crear el qüestionari. Per crear un qüestionari, recordeu que hem d'anar en aquesta opció d'aquí i triar l'opció qüestionari. Una vegada creat, l'hem de configurar. Per configurar, hem d'anar a l'opció Edita. Aquí posem el nom, la descripció del qüestionari o explicant les condicions de l'examen. La temporització és molt important. Hem de marcar quan s'obri, quan se tanca, el límit de temps, etc. Altres opcions importants són les opcions de revisió. Aquí hem de marcar simplement la quarta columna i deixar les altres en blanc. D'aquesta manera, l'alumnat només podrà veure les qualificacions i les solucions quan el qüestionari s'ha tancat. Altres opcions de seguretat són les restriccions extres. Aquí podem posar una contrasenya o inclús posar un filtratge per IP, de manera que l'alumnat només podrà entrar al qüestionari des d'ordinadors d'una determinada IP. Una vegada configurat, hem d'afegir les preguntes. La millor manera d'afegir preguntes és de manera aleatòria. Per això anem a l'opció Afegeix una pregunta aleatòria. Aquí triem les categories on tenim les preguntes, per exemple aquesta d'aquí. I triem el número de preguntes que volem que agafi aquesta categoria de manera aleatòria, per exemple 5. Li donem a afegir i d'aquesta manera ens coirà 5 preguntes d'aquesta categoria de forma aleatòria. D'aquesta manera, quan cada alumne iniciï aquest qüestionari, el programa coirà 5 preguntes a l'atzar d'aquesta categoria. Per tant, és important que aquesta categoria tingui un número de preguntes elevat.